Venga, Pachi, a ver cómo ha quedado. Querido empresario, el sábado cogeremos el coche y nos iremos a la montaña. Quien quiera puede ir a buscar setas o jugar un partidillo de fútbol. A las dos preparamos la barbacoa. Joder, Pachi, que tenías que escribir una carta de extorsión y no de excursión, la hostia. ¡Bravo! ¡Muy bien! ¡Muy bien! ¡Un aplaudiment! Un aplaudiment per aquests terroristes rehabilitats, eh? Bueno, s'han convertit en actors, tampoc hem guanyat gaire, o almenys, és un pas, eh? Sí. Perdoni, però ETA exactament quan ho va deixar? Eh? ETA quan ho va deixar? Ai, sí, el 2011, perdona, guapa, sí. Bé, de fet, abans ja hi havia hagut alguna treva trampa, eh? Sí. I què és una treva trampa? Molt fàcil, sí. Per exemple, mira, jo amb aquest noi faig una treva, eh? Uh-huh. I jo t'asseguro que no et fotré una hòstia, eh? Veus? Això, però... això és una treva trampa, eh? Clar. De fet, amb el final d'ETA no només es va acabar el terrorisme, eh? En realitat també van desaparèixer molts oficis per culpa de la Pau, molt fort. Els escortes, per exemple. Bueno, de fet, ells, eh, eren els que havien de protegir els amenaçats. Doncs bé, ara els fitxen com a porters de futbol. Ho paren tot. A veure... Granada! Tranquils, home, que la granada és de broma. Ah, doncs no. Després hi havia aquella gent, eh, que es pintaven les mans de blanc i cridaven allò de... Basta ya! Eh? Se recorden o no? Ah, sí, el Fernando Sabater i companyia. Sí, exactament. Doncs bueno... Fernando! Fernando! Home, era hora. Joder, no t'havies fotut. Què? Ja has ido a fumar, no? Home, tinc mil vegades que estiguis per la feina, home. Va, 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 va. Bueno, molt bé. Doncs ja ho veuen. Ara continuen fent el mateix, eh? Aixequen les mans blanques, però almenys ara callen, eh? Sí, ja facin fotos, va. Oh, l'alarma, bueno. Eh? S'ha acabat el temps, eh? Em sap greu. Escolta, la meva neboda, és que tenim una miqueta de cuina aquí, eh? Que vull macarrons. No vull vendomilles, que es fa un pudor, home. Bueno, i ara, si em volen acompanyar fins a la botiga, tenim, mire, autèntiques i genuïnes matrícules duplicades. Eh, ja ho veuen. 883, M0365, i allà igual. 883, M0365, eh? També tenim, a veure, un llibre de dietes. Com adelgazar? Con de Juana Chao. Ah. Jo vull... Però vostè, molt bé. Matrícules. Vostè. No. Sí, bueno, bueno, matrícules. Quantes? Per segon, sí. Quatre, quatre. Un moment, una home, d'uns en un, home, d'uns en un. A veure, matrícules. Dos matrícules. Dos, no, per aquí, sí, molt quatre, bé. Quatre, quatre. Per... Sí.